Una casa s'ha esfondrat aquesta tarda a Vic, en ple centre de la ciutat. A l'edifici de tres plantes s'hi estava fent obres. En principi no hi hauria, però, ningú atrapat. Els bombers hi treballen amb tres dotacions per avaluar si l'esfondrament ha tingut efectes en estructures colindants. Segons informen des del cos, es tracta d'un edifici de tres plantes del qual hauria caigut com a mínim una paret. Es tractaria d'una casa al carrer Nou de Vic, al número 115. Actualment s'hi estaria fent obres i, tot i que no ha transcendit la causa del sinistre, en el moment d'esfondrar, els operaris treballaven en la mateixa casa, però per la part del carrer Jaume I el Conqueridor. Els Mossos i la Guàrdia Urbana han tallat la zona per evitar mals majors. Els bombers han activat també una unitat canina. Fonts de l'Ajuntament de Vic apunten, amb tot, que en principi a dins no hi havia ningú. L'avís d'emergències ha saltat 5 minuts abans de 6:15. Tot a punt a les llibreries i floristeries d'Osona que encaren amb optimisme una diada de Sant Jordi que diumenge es desplegarà tota la comarca. Que coincideixi en cap de setmana fa que el sector del llibre i el de les flors siguin optimistes, tot i que pronostiquen el pic de feina es produirà una mica més tard de l'habitual, a última hora de la tarda. Bona nit. Els carrers i les places de la comarca es tornaran a omplir d'activitats en una diada ja sense cap limitació derivada de la pandèmia. De seguida hi tornarem a només 36 dies per les eleccions municipals i amb el compte enrere en marxa els partits comencen a tancar files. Qui ho va fer aquest dijous al vespre va ser Albert Castells, candidat de Junts per Vic, que va presentar una llista d'equilibris entre el continuisme de cares ja conegudes com les actuals regidores Bet Piella, Elisabet Franquesa o Núria Homs i noms que debutaran a la política municipal. Un 41% de les noies d'entre 11 i 21 anys que practiquen esports d'equip a Catalunya van patir algun tipus de lesió esportiva l'any 2019. És la conclusió d'un estudi de la UBIC. I després d'haver compost una òpera de rock i una òpera participativa, Arnau Tordera estrena aquest cap de setmana el seu primer musical, Deixa't estar, de romansos, que s'enmarca en la quarta edició del projecte Fem un musical. Les floristeries i les llibreries d'Osona esperen amb optimisme la diada de Sant Jordi. És cert, però, que el fet que caigui en cap de setmana i no en dia feiner li donarà un to diferent. No obstant això, el sector del llibre i el de les flors encara amb bones perspectives una edició de Sant Jordi que recupera del tot la normalitat després d'anys de restriccions derivades de la pandèmia. Es preveu que els pics de gent al carrer comprant llibres i roses es produeixin una mica més tard de l'habitual, a última hora de la tarda. Els llibreters i floristes afronten amb molt optimisme aquest Sant Jordi i per això les expectatives són altes. Tot i que coincideixen diumenge, des d'Aràlia Flors esperen vendre milers de roses aquest cap de setmana, ja que el mateix dia de la diada obriran de les 8 del matí a les 8 del vespre de manera ininterrompuda i, a banda de les dues botigues que tenen, també obriran dues parades, una a la plaça Major i l'altra al portal de la Rambla. Jo crec que la gent té ganes d'un Sant Jordi normal, tots tenim ganes d'un Sant Jordi normal després dels que venim. El fet de ser en diumenge sempre et destira't una mica. La gent ens agrada més que sigui en un dia de cada dia, és una festa del dia de cada dia. El 90% de les roses que es venen és la rosa vermella, tot i que també ofereixen roses d'altres colors com groc, taronja, blanc, rosa i negre. Pel que fa a les decoracions de les roses, des d'Aràlia Flors no utilitzen plàstics, sinó que utilitzen materials sostenibles. Diguem que nosaltres el 50% venem al format de la rosa individual, d'aquesta rosa així que va preparada aquest any, per exemple, amb paper craft i un punt de llibre que hem dissenyat especialment, i l'altre 50% ve repartit amb si la volen amb peces de vidre o amb una base de ceràmica, i incorporem algun peluix. Hem tornat a fer la capsa de cel·lofan, que feia anys que no la feien i la gent ens la demanava, i llavors, bueno, ja hem buscat un cel·lofan que no fos
tan agressiu pel medi ambient, que això també ens molesta. Per això fa molts anys que les roses no les emboliquem en plàstic, sempre ho fem o amb roba o com aquest any amb paper craft. Els llibreters han estat observant quins són els títols que es demanen més aquests dies, com 32 de març de Xavier Bosch, Les nostres mares de Gemma Ruiz o Cuina o barbària de la cuinera establerta a Osona Maria Nicolau. Però des de la llibreria Anglada ens proposen aquests dos llibres. Lliçons de química, que és la història d'una dona americana dels anys 50 que és química i que entra a treballar en un institut de recerca de química, però que és la única dona d'aquest institut de recerca i que, per tant, haurà de defensar molt que ella val tant com un home. I l'altra es diu Demà, demà i demà, de Periscopi, i és una història molt bonica de dos joves que són uns grans apassionats dels videojocs i aleshores ja des de joves s'hi enganxen, però quan ja tenen una edat adulta es plantegen el projecte de crear una empresa per crear videojocs. L'any passat encara hi va haver restriccions per Sant Jordi i la pluja va fer una mica la guitza, però per aquest diumenge no s'esperen pluges. El que sí que s'espera és que els carrers s'omplin de persones comprant llibres i roses. I precisament les places i els carrers de la comarca on durant tot el dia hi haurà parades de llibres i de roses es tornaran a omplir d'activitats aquest diumenge en aquesta diada, ja sense cap limitació derivada de la pandèmia. A Vic es podrà tornar a veure plenament la llegenda de Sant Jordi. Serà la pedra angular d'un programa que per primera vegada incorpora la Biblioteca Pilarín Vallès com a escenari. Aquestes imatges, les de la llegenda de Sant Jordi amb la companyia Coanda i els gegants i grallers de la Riera a la plaça Major de Vic, prèvies a la pandèmia, es tornaran a veure aquest diumenge si el temps acompanya. Serà un dels moments culminants de la festa a la capital osonenca on es tornaran a treure parades de llibres i roses al carrer. Sabeu que la llegenda és ja un acte molt característic, molt típic de la celebració de Sant Jordi a Vic. Els últims anys, per qüestions òbvies de la pandèmia, no la vam poder organitzar. I l'any passat, que vam fer-ho una mica perquè vam acabar la gimcana a la plaça Major i va sortir el drac, recordeu que hi va haver-hi una tempesta última hora de vent i de pluja, que vam haver de marxar tots escapats amb les parades i el drac i tot plegat. Per tant, la llegenda tampoc no la vam poder veure amb la seva plenitud. Aquest any sí. Les activitats van començar dimecres per una diada que per primer cop incorpora la Biblioteca Pilarín Vallès com un dels principals escenaris de les activitats relacionades amb la literatura. Tenim la incorporació de la Biblioteca Pilarín Vallès. Recordeu que l'any passat la Pilarín Vallès ja va treure una mica el cap en la programació perquè hi vam poder posar el drac de Sant Jordi de la Gimcana, però només vam poder-lo posar a l'entrada de la Biblioteca Pilarín Vallès perquè, evidentment, no la tenim inaugurada. A partir de la inauguració, la biblioteca s'incorpora a tota la programació de Sant Jordi i té un paper molt cabdal. Entre les propostes que es portaran a terme durant tot el cap de setmana hi haurà jocs de pistes o una marató de lectura del llibre Capvespre de Foc i de Grana de la poeta Anna Dodes en el marc del 60è aniversari del seu naixement. Una vegada més, també s'establirà a Vic l'Arbre dels Desitjos al carrer de la Riera com a punt literari. I a tots els pobles de la comarca hi haurà activitat. A Torelló, per exemple, hi haurà recitals i firmes d'autors al centre i també tallers entremig de les parades de llibres i roses, el mateix que a Manlleu, on la jornada se centralitzarà a la plaça Fra Bernadí. La Diada de Sant Jordi és un bon moment per promoure la lectura. Aquest és precisament l'objectiu del Pla Nacional del Llibre i la Lectura, una eina que el govern de Pere Aragonès presentarà en els propers mesos i que ha dissenyat amb dos objectius: fomentar la lectura i donar suport també a tota la infraestructura que es mou al voltant de la creació literària. Qui el coordina és l'editora torellonenca Montse Ayats, un encàrrec que va rebre ara fa un any. N'ha parlat aquesta setmana al 4 Paraules del Nou TV. Creem els mecanismes perquè des del minut zero doncs, educació i cultura treballin conjuntament. I té un tercer element, crec, que el fa diferent de tots els altres, és que compta, abans has dit la Montse Ayats, però darrere hi han unes 180 persones que representen a 80-90 entitats dels sectors culturals i educatius que han dedicat 3 hores i mitja a pensar quins són els problemes i reptes en relació a una qüestió concreta de la lectura i els llibres, i 3 hores i mitja més a fer propostes. L'objectiu final és escoltar el sector, més les aportacions que es poden fer des dels altres àmbits, i acabar definint el que està ara on estem, que és un document que contingui propostes concretes, que abarquin les diferents edats, que abarquin els diferents mediadors, les famílies, l'escola, les biblioteques i també les polítiques públiques. Thank you.
Queden només 36 dies per les eleccions municipals i amb el compte enrere en marxa els partits van presentant les llistes al complet amb què concorreran els comicis. De fet, tenen de temps fins dilluns per tancar files oficialment. I qui ho feia aquest dijous al vespre era Albert Castells, candidat de Junts per Vic, una llista d'equilibris entre el continuisme de cares ja conegudes com les actuals regidores Bet Piella, Elisabet Franquesa o Núria Homs i noms que debutaran a la política municipal. L'experiència és un grau, però sumar cares noves equival a refrescar idees i projectes. Aquesta devia ser una de les premisses que van convèncer a Albert Castells a l'hora de confeccionar la llista amb què aspira a guanyar les eleccions a Vic el 28 de maig. Combinarà en els 11 primers llocs 5 debutants i 5 persones que ja formen part o han participat dels governs comandats per l'actual alcaldessa Anna R. El quintet de continuïtat l'integren les actuals regidores Bet Piella, que ocuparà el número 2, Elisabet Franquesa, que ocuparà el número 3 i Núria Homs, com a cinquena. També hi haurà Anna Alemany i l'exregidora Susagna Roura, que reapareix al projecte de Junts per Vic. I pel que fa als nous fitxatges, consten en les posicions capdavanteres Eduard Comerma, coordinador del grau CAFE de la Universitat de Vic, Esther Coma, doctora en Sostenibilitat, Rehabilitació Energètica i Energies Renovables, Guillem Membrives, amb una agència sota el conglomerat de Google, Josep Ferrer, que ha fet carrera al sector químic i plàstic, i Meritxell Castro, membre d'Educació Infantil. La candidatura la tanca en Montserrat Freixer, cara visible d'Osona, contra el càncer durant més de 2 dècades, i també l'actual alcaldessa, Anna R. Castells feia èmfasis en la seva presentació en la transversalitat d'aquesta llista. El millor equip de persones que pot tenir aquesta ciutat són totes aquestes, aquests grans professionals que tinc aquí al meu darrere amb mi, d'àmbits diversos que estan absolutament preparats per governar la ciutat els propers anys. Hem treballat també aquests mesos en un projecte, preparant un gran projecte, i per això ens posem ara, per això, a disposició de tots vosaltres des d'avui mateix per escoltar-vos, seguir estant al carrer. Encara és d'hora per desplegar el programa de propostes del projecte, però Castells ja vaticinava com a principal repte de la ciutat entomar el creixement dels propers anys. El gran repte que té la ciutat pels propers anys, aquesta ciutat que ha crescut i que arribarà properament als 50.000 habitants, és el saber mantenir la seva qualitat de vida i la seva essència. Una ciutat comercial de fires i mercats, de mida petita, amb serveis propers, amb polítiques volcades a l'atenció de les persones. L'actual alcaldessa Anna R. tancarà la candidatura. R. assegurava que el relleu de Vic està en bones mans. Treballar per la política en aquests moments fins i tot pot portar problemes, pot portar repressió, pot portar que et separin de la teva família i hagis de viure a l'exili. Però tot i així, la gent de Junts, que tenim aquests valors, que sabem la importància de treballar pels nostres municipis. Un equip que, tal com es deia, seran garantia de futur, garantia de continuar un projecte. El grup també tornarà a tenir el suport de noms coneguts, com la ninotaire Pilarín Vallès, com a suplent. I la consellera d'Economia i Hisenda, Natàlia Mas, ha visitat aquest migdia la ciutat de Vic. Ho ha fet acompanyada de la candidata d'Esquerra Republicana a la capital osonenca, Maria Balasch. Totes dues han parlat del paper de les empreses en l'economia de la ciutat i de la comarca. Segons la candidata republicana, la ciutat ha de recuperar la capitalitat de la Catalunya central en aquests aspectes. La consellera ha recordat algunes de les grans inversions previstes a Osona, com la del nou Institut de GURB, la remodelació de l'Hospital Universitari de Vic o la plataforma Prima, també a GURB. Al llarg del dia, la consellera d'Economia també ha visitat l'empresa SoftBic al polígon del Sot dels Pradals i ha fet visites institucionals als ajuntaments de Torelló, Manlleu i GURB. Hi trobem empreses molt rellevants en l'àmbit de l'alimentació, del metall. De fet, el conjunt de la comarca amb un pes de la indústria molt més elevat que la mitjana de Catalunya, del 35%, i per tant, bé, una comarca, com deia, que ha de jugar un paper important en aquesta estratègia d'enfortir capacitats industrials, tecnològiques, de reindustrialització, i per tant, doncs, així ho volem visualitzar a nivell de govern amb diferents apostes. És important tenir una mirada de futur, veure més enllà de 12 anys, per dir-ho d'una manera, què volem ser quan siguem grans. Creiem que hem de començar a diversificar més tot el que és el tema empresarial. Ens hem de començar a fer que vinguin altres tipus d'empreses, no centrar-nos només en el tema més agroalimentari, i per tant tot el tema serveis. Ens hem d'aprofitar d'una universitat que tenim.
I avui tanquem el bloc polític centrant-nos en com queda l'escenari polític a Santa Eulàlia de Riuprimer a pràcticament un mes de les eleccions municipals. Núria Solà, qui va ser alcaldessa del 2007 al 2011, i Xevi Rovira, qui sosté des de l'any 2019 la vara d'alcalde, es disputaran l'alcaldia el proper 28 de maig. A banda d'adversaris polítics, Solà i Rovira són també antics companys d'Ajuntament. La gestió de la pandèmia i la trencadissa política que va patir quan l'octubre de 2021 cinc dels nous regidors del seu govern van plegar en bloc són els dos moments que han marcat el pas de Xevi Rovira per l'alcaldia de Santa Eulàlia de Riuprimer. Fa només uns dies va fer pública la seva intenció de revalidar el càrrec al capdavant d'Independents per Riuprimer a Cort Municipal, un partit que penja d'Esquerra Republicana. A les eleccions municipals d'ara fa 4 anys, Rovira va ser l'únic candidat a l'alcaldia del poble. Un càrrec que el 28 de maig es disputarà amb qui del 2007 al 2011 va ser alcaldessa de Santa Eulàlia, Núria Solà. Jo porto bastants anys a l'Ajuntament, primer de regidor, ara la primera legislatura com a alcalde, i simplement amb la satisfacció de que crec que hem fet la feina ben feta i que, de fet, és bo que hi hagi més d'una llista en els pobles normalment, perquè quan hi ha una sola llista, doncs, potser no es crea tanta comunió de grup i poden passar, doncs, algunes divergències. Si hi ha més d'una llista, doncs, hi ha més diversitat representada en el consistori, de maneres de pensar, de maneres de veure el poble, però, en definitiva, molt tranquil, perquè tothom que es presenta, en principi, doncs, té una concepció del poble molt, molt semblant. Per la seva banda, Solà ha decidit tornar a l'esfera política perquè diu li preocupa el futur del poble. Ho fa com a cap de llista de ser Riuprimer, sota el paraigua dels Independents. Que el trasllat de l'escola al Roure Gros, una obra que comptarà amb una inversió de 4 milions d'euros per part del govern, es faci efectiu el mandat vinent, serà la pedra angular del programa de ser Riuprimer. Si l'escola es trasllada, ens quedarà un espai al mig del poble amb un edifici, el de l'actual escola, que s'haurà d'estudiar què fem. Llavors, plantejar el futur d'aquell espai també ens emociona bastant. Des d'un centre de dia, una residència, traslladar-hi l'Ajuntament, fer-hi un espai polivalent, traslladar la nostra casa de cultura, és un espai molt petit i està ubicat en un carrer molt estret. Pensem que allà potser és més correcte posar-hi habitatge social perquè la gent no hagi de marxar a fora, perquè ens puguem quedar tots a viure al poble que estimem. Altres punts del programa se centraran en la millora del camp de futbol i de l'entorn de la piscina. Si el poble els fa confiança, també apostaran per la transició energètica del poble i per millorar la gestió que es fa de l'aigua. Un 41% de les noies d'entre 11 i 21 anys que practiquen esports d'equip a Catalunya van patir algun tipus de lesió esportiva l'any 2019. És la conclusió d'un estudi fet en el marc del projecte Sonar de la Universitat de Vic, Universitat Central de Catalunya, i també del Centre d'Estudis en Esport i Activitat Física, que s'ha centrat en l'anàlisi del perfil epidemiològic i els factors de risc de lesions de les noies esportistes de Catalunya. La lesió més freqüent, amb un 35%, va ser a la zona del turmell. La Universitat de Vic ha presentat un estudi sobre els factors de risc de patir lesions en noies esportistes d'entre 11 i 21 anys a Catalunya. El projecte arriba per la falta de recerca en aquest àmbit i per la dificultat d'aconseguir dades que puguin ser útils per a totes les noies joves esportistes. Una de les que crida més l'atenció és que el 41% de les joves que practiquen esports d'equip, en el cas de l'estudi en futbol, bàsquet i voleibol, pateixen algun tipus de lesió esportiva, sent la zona del turmell la lesió més freqüent amb un 35%. A més, el 51% de les lesions es produeixen en situacions d'entrenament, fet que encara urgeix més que tots els clubs disposin de les suficients dades per ajudar en la prevenció de totes elles. La qüestió és que inicialment nosaltres no teníem el cap fer cap estudi epidemiològic, sinó que això va ser una conseqüència perquè vam trobar que quan volíem intentar accedir a les dades per poder saber quin era l'abast de la problemàtica de les lesions esportives a Catalunya, aquestes dades ara mateix són de caràcter privat, estan fragmentades i, per tant, nosaltres volíem prevenir lesions en creuat anterior en noies joves futbolistes, però no sabíem quantes s'estaven lesionant ni si aquest era el problema principal que s'estava experimentant en el futbol. Els investigadors han posat de manifest la situació d'indefensió de l'esportista respecte al fet de no tenir dades epidemiològiques. De fet, el doctor Martí Casals comenta que és impactant que en ple 2023 no hi hagi estudis com aquest. Li hem de donar molta importància perquè, com deia abans en Xavi, no hi ha registres d'informació existents amb aquest caire. És un dels primers estudis on pot agrupar tanta informació i tan útil.
És increïble que l'any 2023 estiguem parlant de que no hi ha registres d'informació. Esperem que aquest estudi sigui l'embrió i sigui el punt de partida per donar importància del que estem parlant. Com a principals conclusions reconeixen que encara falten moltes dades que haurien de venir dels agents de la salut i no pas de les entitats esportives, i això eliminaria el biaix que un 16% de les esportistes no tenien el diagnòstic o no el recordaven. L'estudi està centrat dins del projecte Sonar i centrat en les esportistes joves, publicat en un article a la revista Apunts, Educació Física i Esports. En l'estudi també hi han participat membres del grup de recerca Sport, Exercise and Human Movement de la UBIC i del Centre d'Estudis en Esport i Activitat Física, amb la col·laboració d'investigadors del Club Deportivo Alavés, de la Universitat de València i de la Universitat d'Almeria. Després d'haver compost una òpera rock i una òpera participativa, Arnau Tordera estrena aquest cap de setmana el seu primer musical, Deixa't estar, de Romansos, que s'enmarca en la quarta edició del projecte Fem un musical, una producció de l'Atlàntida amb l'Ajuntament de Vic i que es desplega amb la col·laboració dels centres educatius i de formació artística de la ciutat de Vic. Una cinquantena de nois i noies de la comarca d'entre 14 i 18 anys, seleccionats a través d'un càsting, pujaran damunt de l'escenari. Després de mesos de càstings i assajos, tot plegat culmina aquest dissabte. Serà el moment de l'estrena a l'Atlàntida de Deixa't estar, de Romansos, una obra de nova creació feta per Arnau Tordera. Aquesta producció s'emmarca en la quarta edició de Fem un musical, que enguany és la primera vegada que no es treballa amb l'adaptació d'un musical existent, sinó amb un de nova creació que en aquest cas ha encarregat l'Ajuntament de Vic al líder d'Obeses. Una obra basada en personatges de la tradició catalana, des de Sant Jordi i la princesa, fins a l'home dels nassos o el comte Arnau. La cosa més fonamental que veuran és, jo crec, una molt bona obra de teatre musical, per tant, aquest gènere que unifica l'escena i la música, i que llavors jo m'he encarregat de transformar des d'un punt de vista creatiu en un romanç singular. En aquest cas hi tindrem molts personatges que són provenients de la mitologia catalana, de llegendes, de contes, de tradicions, i el que he fet ha estat proposar-me fer-los jugar a tots ells, i tenim personatges com, bé deies, Sant Jordi, el comte Arnau, la vella Quaresma, la princesa Claudolinda, Flor de Neu, etcètera, etcètera. Tots aquests personatges els donaran vida a una cinquantena de nois i noies de la comarca d'entre 14 i 18 anys que han estat seleccionats a través d'un procés de càsting que, en un total de 7 programes, el Nou TV ha emès setmanalment fins aquest dijous. Se va presentar una cinquantena, els vàrem agafar tots perquè, bé, hi ha gent amb molta experiència, tant musical com en el teatre, hi ha gent que ho ha vingut a provar, doncs, de dir, doncs mira, provo a veure què és aquesta experiència, i per tant, com que és un projecte pedagògic, necessitem i volem a tothom. Personalment, a mi m'interessa molt, vull dedicar-me a la música quan sigui gran, i tot són oportunitats per aprendre, per millorar i guanyar reputació, com aquell qui diu. A mi em feia molta il·lusió participar en un musical i vaig veure el repartiment que hi havia, tipo, els directors, el compositor, i vaig dir, hi haig d'anar. Darrere els focus hi ha Laura Domènech, que s'ha ocupat de la direcció escènica, Judit Muñoz ha estat al capdavant de la direcció musical, ja que hi ha música en directe, i Blanca Pasqual ha dirigit les coreografies. Una obra que és de gran format i que asseguren que és imprescindible tenir un bon equip per tirar-la endavant. Bastant titànic, diguéssim, perquè són molts, són moltes coses, i és essencial que hi hagi un equip, perquè jo sola, jo he fet una part de la direcció i, en tot cas, sempre he necessitat l'ajuda de la resta dels companys i les companyes, perquè si no, jo sola crec, estic segura, vaja, que hauria estat impossible. Deixa't estar, de Romansos es podrà veure en 3 sessions a la sala Ramon Muntanyà dissabte a les 6 de la tarda i a 9:45 del vespre, i diumenge, dia de Sant Jordi, a les 8 del vespre. Les entrades estan a punt d'exaurir-se. I perquè l'obra perduri en el temps, el Nou TV l'emetrà íntegrament l'1 de maig. Amb l'estrena de Deixa't estar, de Romansos, ho deixem per avui. Tornarem dilluns, puntuals, a l'hora de sempre. Gràcies i bon cap de setmana.